Després de 4 anys llargs d'espera, les obres del nou i definitiu edifici del Pla Marcell ja han començat. El tercer institut estarà a pocs metres de l'edifici provisional de la plaça de la Pubilla. En aquest espai s'hi construiran més de 2.700 metres quadrats amb capacitat per a 360 alumnes. La construcció del tercer institut també comportarà la continuació del carrer Ramon i Cajal fins a tocar amb la Rambla Ernest Lluch. El centre, que suposarà una inversió de prop de 4 milions d'euros, era una de les assignatures pendents del Departament d'Educació. És una espera que s'ha fet una miqueta més llarga del compte en el moment que es va presentar la proposta de nou centre per Cardedeu. Jo vaig dir que serien 4 o 5 anys els que ens hauríem d'esperar. Em van dir que jo mirava una mica massa llarg, però la realitat és la que és i al final ens anirem a passar 5 anys tots amb aquestes instal·lacions provisionals. El nou edifici comptarà amb 12 aules per als 8 grups d'ESO, un menjador més gran, una aula d'audiovisuals i una d'idiomes, una biblioteca i unes pistes esportives externes. A més de les obres, el Pla Marcell, però, està a l'espera d'una altra notícia, la possibilitat d'impartir cicles formatius. Ens han dit que el batxillerat no en podem fer. Cicles formatius ens van dir que hi havia una remota possibilitat que aquest curs poguessin començar un cicle formatiu, però encara no ho sabem. A l'última trobada que vam tenir amb serveis territorials encara no teníem la decisió presa. Per tant, hi ha una porta que està oberta, però encara no sabem si quedarà oberta o es tancarà. Tot i que l'edifici està dissenyat per acollir només les línies d'ESO, està prevista, si fos necessària, una ampliació per encabir-hi cicles o batxillerat. A principis de l'any que ve, el nou edifici ja ha d'estar acabat. Si és així, durant la setmana de festa que hi haurà el mes de febrer de l'any que ve, es podrà fer el trasllat. Però des de la direcció del centre es pensa més aviat en les vacances de Setmana Santa o fins i tot de l'estiu del 2011 per fer el trasllat definitiu.